Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. Doncs en aquesta ocasió, en aquest programa, ens centrarem en l'acidesa, en els factors que influeixen en el grau d'acidesa dels diferents olis. Doncs sí, havíem parlat alguna vegada de quins són els factors més crítics, no? Perquè un oli ens surti de qualitat verge extra d'una manera, diguéssim, bé, tant des del punt de vista analític com organolèptic. Teníem que la temperatura era un factor important, el control de l'oxigen, el control de la humitat, el control també una mica de plagues i malalties que pot tenir. I avui del que parlarem sobretot és com afecten aquests factors, sobretot havíem vist el de la temperatura i el de la humitat, sobre l'acidesa d'un oli d'oliva verge extra. Primer de tot hauríem de refrescar una mica el concepte d'acidesa en si, és a dir, un oli no és més que un greix des del punt de vista químic, un lípid, té una estructura que s'anomena des del punt de vista un triglicèrid, no? És a dir, és una molècula de glicerina juntament amb una sèrie d'àcids orgànics. Aquests àcids orgànics són els que determinen quan es descomposen de la molècula de l'oli l'acidesa. L'acidesa, en definitiva, no és més que una mesura analítica del contingut d'àcid oleic dins de l'oli. Aleshores, aquest contingut d'àcid oleic pot variar en funció de com també nosaltres, entre cometes, estem tractant l'oli des del moment que tenim l'oli a l'arbre fins que tenim l'oli durant tot el procés envasat. De fet, a vegades la gent, a mi em passa, no?, els deixem tastar els olis i ens pregunten: aquest oli el trobo àcid. I això no pot ser, no? Això no és, perquè normalment aquests àcids lliures que hi ha dins de l'oli són indetectables en el paladar. És ni al paladar, i suposo que l'olor tampoc es pot detectar menys. Descomptat, el que detectem en el paladar són si és més o menys amarg, sí, és si és més o menys aquí, picant, sí, si és astringent, si és més o menys dolç, però el concepte àcid no. El concepte àcid només es pot detectar analíticament. I, en definitiva, no necessàriament un oli que tingui un grau d'acidesa una mica més alt que un altre necessàriament té que ser pitjor, perquè podria ser que aquests olis els tinguéssim obtinguts en diferents zones. No és el mateix tenir oliveres en zona, per exemple, més aviat muntanyosa, amb un clima fresc i sec, que tenir oliveres amb un clima més temperat, tocant al mar, on hi ha més humitat i el clima és més templat, la temperatura. Normalment, el molí d'oli que estigués ubicat més tocant al mar, probablement l'acidesa seria una mica més alta, perquè afavoriríem aquesta reacció de l'aigua amb l'oli per alliberar més àcids orgànics, per alliberar més àcid oleic. Per tant, sempre hem de tenir en compte que l'acidesa és una mesura més que només es pot determinar analíticament, i finalment la qualitat o no d'un oli d'oliva verge extra vers un altre ens el determinarà un panell de tast. I això és una mica el concepte perquè la gent que ens està veient pugui tenir una mica més clar molt bé. Això. Doncs ens quedem amb aquesta idea i recordem on es poden trobar aquests olis. Exacte. Bueno, els telespectadors ho estan veient sobreimprès i dic que en el cas d'aquí de Sant Cugat, doncs estem habitualment al Mercat de Pagès, a la plaça de Sant Pere, el segon i el darrer dissabte de cada mes, des de les 8 fins a les 2 del migdia. Molt bé. Doncs moltes gràcies, David. Moltes gràcies a vosaltres.